dos de seguits, vale? A veure com s'aguanta la cúpula. Nois, escolteu un segon. Fem silenci. Estem aguantant molt i molt bé, vale? No caigut res. Anem a veure quants salts aguanta la cúpula. Ara en farem dos, vale? Dos de seguits. Tothom ho entès? Vale, una, dues i tres. Molt bé, no? Vinga, va, anem a participar només. Fins a 5. Vinga, va. 1, 2 i 3, va. 1, 2, 3, 4, 5. Molt bé, molt bé. Vale, anem a fer una cosa diferent. Hem vist que la cúpula aguanta tota la... Sí? Doncs mira, ara només els que estiguin aquí, és a dir, de tu fins a tu, vale? I del verd fins al de blau, els altres us quedeu quiets i vosaltres us apropeu. Ja veureu, la cúpula es deformarà. Vosaltres veniu cap al mig i vosaltres aneu cap al mig. Sense por, sense por. Vale, no podeu, però... I l'altre, us vull felicitar perquè normalment no ho han fet de dos salts. Així que felicitats per vosaltres.